amb els seus gegants, capgrossos i grallers. Endavant i benvinguts sigueu, amics de Cambrils! Donem entrada a la colla de geganters de Calaf, amb els seus gegants Joan i Calamata. Benvinguts sigueu a Montblanc. Colla de geganters de Sant Pere de Vilamajor. I amb un gegant molt significatiu, ja que ostenta la representativitat del rei Alfons I, qui va concedir la carta de població a la vila de Montblanc l'any 1163. Per tant, una rebuda del tot especial per aquest vincle dels nostres gegants. Benvinguts sigueu, Sant Pere de Vilamajor! Rebem els bons amics de la plaça de Sant Miquel, de la ciutat de Tarragona. Una vegada més, sigueu benvinguts a Montblanc! Farem a continuació els nostres veïns de l'Espluga de Sant Torí, que una vegada més ens acompanyen en aquesta 15a trobada gegantera. Els nostres fillots, l'Ivonne i l'Estuc, acompanyats de les grallers de l'Espluga. Benvinguts a Montblanc! Benvinguts sigueu a Montblanc, amics de Valls! Arriben els gegants de la capital de la Costa Daurada. Ens visiten aquest any amb els seus gegants més antics i emblemàtics de la població, el rei Jaume I, la seva esposa Violanda Hongria, juntament amb els gerentons i els seus grallers. Benvinguts sigueu a Montblanc, amics dels Alaus! I de la mateixa comarca del Tarragonès, amb uns gegants també de caire medieval. Rebem els amics del Gandà. Sigueu benvinguts a Montblanc, un bon aplaudiment. Benvinguts sigueu, amics dels gegants de Mata de Pere! Un bon aplaudiment! Donem ara entrada a una persona que ens va acompanyar durant el ciutat. Ells són bons amics de Santa Coloma de Queralt. Ara sí que els tenim aquí. Rebem-los amb un fort aplaudiment. La gent de les Illes Balears. Benvinguts sigueu a Montblanc, geganters, xiriniers de la ciutat de Palma de Mallorca.
Saludem i rebem en Matías, na Montserrat i el gegantó Marc, els gegants del barri Montserrat de Montblanc i per altra, els veguers de Montblanc, en Pere Berenguer de Vilafranca, l'Arsenda i el gegantó Bertran, els gegants dels amics dels gegants. Un fort aplaudiment i rebem-los cap aquí al davant de l'escenari. Acompanyem-los tancant la plaça, tancant aquesta 15a trobada gegantera.